Això és un bloc quirúrgic, és una àrea quirúrgica que vol dir que és un àmbit on normalment operem a pacients. Hi ha quiròfans i aquí els pacients que necessiten una intervenció quirúrgica de forma programada venen, arriben i els operem. Avui no hi ha activitat quirúrgica programada. Avui aquesta unitat està preparada com a unitat de cures intensives per poder atendre els pacients infectats de coronavirus que necessitaran aquest suport d'unitat de crítics. Estem a punt, els rebrem quan calgui. Durant aquestes setmanes degut a la pandèmia hem hagut de reformar els quiròfans i diverses unitats en un sistema d'UCI. I aquí estem als quiròfans de la 4U, aquest és el quiròfan 11 normalment de cirurgia, i l'hem transformat, com podeu veure, en un box d'UCI. Tenim el respirador, les bombes, el llit, i tot enfocat de manera que les infermeres des de fora i els metges puguin veure en tot moment els pacients. Doncs hem tret tot el que podíem de dintre del quiròfan perquè estigui totalment buit, sense cap material que no fos necessari, i hem fet un mini estoc de material senzill, que és el mateix que hi ha a les UCIs, per la cura d'aquests malalts.